una foto del terrat que des d'aquí es pot veure a Mart. La roba estesa al meu agost, un camp d'espigues i cargols. Esperarem que passi el fred i sota l'arbre parlarem de tot. Un bioritme elemental, un mar d'antenes i animals. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres peus. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixant de banda la ciutat, la tarda és llarga i potser més, molt més la nit. Un altre lloc, un altre temps on parlarem amb altres veus. El meu secret subtitulat, camins d'arròs, camins de blat. Hereu de les comarques lleidatanes 2012 i quart padrí d'honor de Catalunya. Joel Ferran Seuma del Rosselló, Segrià. Pubilla de les comarques tarragonines 2012 i quarta dama d'honor de Catalunya, Elisabet Castell Mallafré, de Tarragona al Tarragonès. Hereu de les comarques tarragonines 2012 i tercer padrí d'honor de Catalunya, Marc Prada Ferrer, els Pallaresos, Tarragona. Pubilla de les comarques gironines 2012 i tercera dama d'honor de Catalunya, Judit Buixeda Pell de Figueres, a l'Empordà. Hereu de les comarques barcelonines 2012 i segon padrí d'honor de Catalunya, Marc Orriols Gol, Manresa, Bages. Pubilla de les comarques lleidatanes 2012 i segona dama d'honor de Catalunya, Elisa Vives Satorra, de Rosselló, Segrià. Hereu de les comarques gironines 2012 i primer padrí d'honor de Catalunya, Gerard Vilaró Foraster, I el Vilabrarets. darrer nomenament comarcal, Pubilla de les comarques barcelonines 2012 i primera dama d'honor de Catalunya, Anna Terricabres Mateu, de Calella, al Maresme. Catalunya. Hereu de Catalunya 2012, Pol Vila Orriols, Correig, Berguedà. La Pubilla de Catalunya 2012 és Nor Sitqui Rius, de Manresa al Bages.